Continuem a la Crònica d'avui. Com duis els comptes de ca vostra? Surten els números? No. I de no vos preocupeu, perquè avui vos presentam dos infants que vos resoldran qualsevol dubte numèric que tingueu. Aquest estiu, Ronit i Samir, dos mallorquins de 8 i 9 anys, van guanyar el concurs internacional Aloha d'Aritmètica Mental, que es va celebrar ni més ni manco que a la Xina. Laura López és amb ells ara mateix. Laura, imagina que aquests nins no suspendran les matemàtiques. Va, Valentí, no penses suspendre mai les matemàtiques a aquests infants i tenen una agilitat mental que quan ho vegeu vos quedareu estorats. Men, ronit, les matemàtiques molt bé, eh? Sí. Sempre treus bona nota. Sí. I esteu germà també, eh? Sí. Què tal per la Xina, per cert? Bé. Com va anar aquest certamen, aquest concurs? Bé, molt bé. Va l'Ugonya? I com vareu guanyar? Vareu sabre, vareu fer uns càlculs mentals que sortien per la pantalla i vareu ser els que els deieu més ràpid i més fàcilment, no? Més o manco? No. Eh, Vam fer un examen sí? de, de 70 sumes i restes sí? i la teníem que fer en 5 minuts. Idò, en 5 minuts, 70 sumes i restes. Mem, idò, ho hem de comprovar, vos hem de posar a prova i si vos pareix, mirau. ara en aquesta pantalla sortiran 20 dígits que ells els sumaran abans de que surti el símbol d'igual. I quan Anna la tenim aquí preparada, que quan vulguis, dones el sus i començaran a sortir números. Atenció, preparats? Ja. Nou. Nou. A veure no, <laughs> jo anava a dir els números però no m'ha donat temps de llegir-os, o sigui que no ho he pogut dir, pensava dir-ho però al final, o sigui, imaginat, voltes ho fetes càlcul abans, molt abans que una persona normal i abans que una calculadora, però en tenim més, no? Anem a fer una altra de 20 dígits, a menys si aquest el puc llegir. Començam. 5, 1, 1, menys 2, 4, menys 5, 1, 4, menys 6, 2, menys 2, 6, menys 9, 1, 1, 5, menys 7, 2, 3, menys 2. Ai. 3, 3, 3. 3. <laughs> molt bé, molt bé. Jo no sé com ho arribeu a fer. Aquí tenim a la mare de la criatura. Ara hem de canviar la pantalla, hem de posar una altra i per això anar, anar, necessitem una estoneta perquè, perquè, perquè canviïn la pantalla. Xerrem amb la mare de la criatura de com ho aconsegueixen. Bueno, uh, ellos han hecho un curso de aloha sí. que ellos aprenden a calcular con un abaco. Poco sí. a poco les vamos quitando el abaco, ellos sí, lo que tienen que es hacer ¿no? visualizar el abaco. Sí. Ellos lo que hacen es un juego de fichas, nada más. Les vamos diciendo números 5, 2, 4, ellos van colocando fichas aquí. Sí. Es como si fuera un juego de fichas para ellos. No, es, no tiene que ver nada con matemáticas tradicional, no nada. Es Aloha son clases tan divertidas. Es un juego de fichas para Entonces ellos. Y para muchas otras cosas, ¿no? Exacto, porque ellos, imagínate, visualizan el abaco y visualizando, se supone que están utilizando la parte derecha del cerebro, que luego les ayuda en concentrar memorización, la memoria fotográfica, que les va genial. Ellos, cualquier cuenta que lê no eso, no lên para, para ells és visualitzant ja qualsevol cosa. Mira, Ronit i Samir no han acabat aquí les proves, Anem a seurem nos perquè ara el que volen fer són unes proves més complicades que aquestes, directament en Suavec, que són a partir de 3 i 4 dígits, no? Aquí darrere teniu i jo triaré un uns unes xifres. Per exemple, ehm Polo Girervós, triaré aquesta SAO. 916, 809, 452, 195, 540, és... No, no, no. Dos, no, u, dos? Perfecte! Dos, no, un, dos, Perfecte! Ja heu vist la rapidesa que han fet aquestes quatre, amb aquests eh, tres xifres, i quatre números, increïble, espectacular. Però si és cert que algú diu, aquests nins ho saben de memòria. No, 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 anem a fer la prova amb números que jo m'inventi. Anem a dir, a veure, per exemple, vosaltres no ho mirareu. A veure, 3 més 6 més 9 més 5 més 6 més 3 més 2 més 5 més 6 més 9, igual... 54. 54! I m'ho acabava d'inventar jo ara mateix. Espectacular, Ronit i Samir, moltes gràcies, enhorabona i que sigueu tan bons. I que sigueu pilots, que sé que és el que voleu ser. D'acord? Gràcies. Au, Guiden, dèiem adeu a la càmera. Adeu. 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 Senzillament impressionant a veure si ens surten ara els comptes de tots els ingredients que necessitam per a la nostra següent recepta.